Cultura i Oci és el que ens ofereix el Museu Paleontològic d'Elx. Una bona opció per a aquest estiu, on a més de veure fòssils, podem interactuar amb les espècies prehistòriques que poblaren els nostres oceans fa 500 milions d'anys. Una experiència única a Europa. Lo que vais a ver son animales, son seres marinos que vivían en el, bueno, cuando no existía ni vida en la Tierra, ni existían los dinosaurios, ni por supuesto existíamos nosotros. Col·locades les ulleres, fem un viatge en el temps. La realitat virtual ens permet nadar entre les espècies que poblaren els nostres oceans fa 500 milions d'anys. Ellos son capaces de observar cuánta gente está mirándoles a ellos e incluso reaccionan con los estímulos del público. Es decir, si la gente se mueve demasiado, pues se pueden asustar. Si les llaman la atención, se acercan hacia ellos. L'estrela és l'Anomalocaris, una espècie semblant a la gambeta però gegant que es va convertir en el predador més gran de la seva època. És un bicho que si mueve los brazos viene hacia aquí. Impresionante, muy fuerte. Parece que te salen los bichos hacia afuera y puedes tocarlos. No lo había visto nunca. Esta recreació de la vida del Paleolític és única a Europa. Per a redonir la visita, sempre podem fer un passeig pels esquelets i els fòssils dels animals més impressionants que habitaven la Terra fa més de 500 milions d'anys.